Pues el meu maquillatge, no me'n vaig de festival, me'n vaig a treballar, però és que m'ha molat, com tenia purpurina, pues dic, pues, per què no? El títol del vídeo és self-explaining. Trobo que està molt clar de què anem a parlar avui. És una cosa que no sé per què tot el món fa i així de tot continueu preguntant i en plan de, pues bueno, pues anem a fer-ho. Ja ho tinc que dir i és inútil tindre que dir-ho, però bueno, jo ho dic per si de cas. No estic fent este vídeo per a incitar-vos a fer-vos tatuatges ni piercings, més que res perquè molts de vosaltres, tot i que en YouTube digueu que teniu 18, 19, 20 anys, jo sé que sou més jovenets, sou molt influenciables i no vull que es penseu que per portar tatus o per portar piercings eres més guap. De fet, molta gent adulta que s'ha fet piercings i tatus així a voleo quan era més jove, vos dirà que no que s'arrepentisca, sinó que probablement si tornara enrere no s'ho tornaria a fer. Jo encara no estic en eixe pas, però sé que n'hi ha coses que m'ha fet que el dia de demà diré, Sílvia, el cervellet, pa què? Però bueno, també soc del pensar de que vida només n'hi ha una i si n'hi ha una cosa que de veritat t'apetís, que no és un capritxo, sinó que de veritat t'apetís, fes-la. Anem a començar per ordre cronològic, per favor. Tot això tenim que partir de que jo sempre he tingut una por, una pavor horrible a tot, però a les agulles era una cosa en plan de eso duele, perquè es veu, perquè es veu ja, saps? Tu no tens per què viure-ho per saber que això va fer mal, vale? Doncs jo els tatuatges sempre m'han agradat, perquè ma mare, per exemple, per posar-la d'exemple, porta tatuatges, que estan una puta passa, i també portava el piercing del nas, que jo trobo que per això jo sempre des de menuda era en plan de portar el piercing del nas és guai. De fet, jo lo dels piercings, el piercing que jo volia fer-me per totes i que era com mi sueño adolescente, era fer-me el piercing de la llengua, tot i que ara no el porte, me'l vaig fer quan tenia, trobo que 20 anys, saps? Ja havia passat l'edat del pavo, em pensava jo, saps? I era en plan de, ara soc una dona madura, forta, independent, puc fer-me el que em doni la gana. Però vaig tenir una experiència molt ruïna en el piercing i ara vos el conte. Així que, el primer que em vaig fer primer que tot i que volia fer-me el piercing de la llengua, no sé per què, dins del meu cap vaig pensar que el piercing del nas faria menys mal. No. El piercing del nas per a mi va ser un puto sofriment. De lo que porte d'adornos és lo que més mal m'ha fet, de veritat. O sigui, jo vaig anar tota convençuda en plan de soc una dona major, soc independent, treballe, soc la puta Anna, fes-me un piercing al nas. En plan de volia fer-me el piercing al nas i tornar més avant per fer-me el de la llengua, que és com ho vaig fer, però mamma mia. Vaig fer el del nas, va ser un puto dolor horrible. A part a mi els piercings, que n'hi ha gent que li queda bé, per a mi és el que és la boleta soles, em pareix la cosa més hortera i xoni de la història, almenys en mi. A mi no m'agrada com em queda a mi. La cosa està en que de primeres quan te'l fan et recomanen posar-te els altres rectes perquè el forat es cure recte i es cure bé i després li podràs posar el que et doni la puta gana. Què passa? Sílvia la patosa, el que portava, que té un rulo per dins, que això quan s'estira en la tovalla o qualsevol cosa és un puto dolor que te cagues. A part de que em va fer mal fent-me'l, després curant-me'l, no vaig saber curar bé, se m'ha infectat. Vam arribar al punt en què estava jo del piercing de la rosqueta hasta la figa, i tot i que la xica em va recomanar, ara trobo que va ser 3 setmanes, jo trobo que va ser a la segona setmana o a la tercera setmana, no sé quan va ser, que vaig dir, mira, encara estic en pus, però me la pela. Vaig a llevar-me'l, i com encara no podia posar-me l'aro, em vaig posar dels de la L, el típic de la L curtet. Error per què? Perquè jo els que tenia eren de ma mare i eren més finets de lo normal. El forat se me va tancar més finet de lo normal, no se m'estava curant bé, i a part jo de festa, com soc més burra que burra, el vaig perdre un parell de vegades. Vaig perdre de piercings, entre els que vaig perdre al llit dormint i els que vaig perdre de festa, vamos, vaig aniquilar per almenys 10 piercings sense exagerar. Normalment quan el perdia, per a que no se me tancara, perquè tenia por de que se me tancara pront el forat, m'agarrava un de l'orella i me l'estacava, saps? Sí, no, en plan, apanyo. Però un dia anava molt bufar i no vaig poder fer-me l'apanyo. I l'endemà quan em vaig despertar, me'l vaig intentar obrir en un pendiente de l'orella, que ja m'ho havia fet antes, que a voltes es fa com una teleta fineta, apretes en el pendiente de l'orella, feia un poquiu de mal, però s'obria. Pues ese dia, carinyos, jo no sé a quina hora em vaig alçar, no sé a quina hora a la nit anterior havia de produir el piercing, però allà no hi havia manera d'obrir-ho. Em vaig fer un sanguinero al nas de por. Un dolor horrible. Què vaig fer? Sílvia, intel·ligent, en vez de pensar, Sílvia, ja t'has fet prou mal, et va fer un mal que te cagas, no palpes més, deixa-ho estar. Tu sueño adolescente ha pasado, ja no és hora de fer-te piercings. Pues a la setmana em vaig plantar allí per a que em tornaren a reobrir el del nas i que em feren el de la llengua. No volies caldo? Pren-ne 2 tasses. Vale, si la primera volta m'havia fet mal el piercing, la segona volta vaig acabar plorant. Igual el meu umbral del dolor no és tan ampli com el d'altra gent. No ho sé. Jo us ho promet que volia morir-me en aquest moment. Va ser un dolor, vaig sentir tot. O sigui, el vídeo després l'he vist 1000 vegades
vegades i és, no res, són 2 segons. A mi me pareix que això va ser mitja hora de tortura xina, de veritat. I clar, després de fer-me el malero que em va fer, dic, me cago en la puta, dic, ara què passa? I no me'n recorde si me'l va fer antes o després el de la llengua, però trobo que va ser antes perquè si no m'haurà fet el de la llengua ni de conya. Perquè jo anava en la por de, hòstia, si el del nas ja m'ha fet mal, el de la llengua serà horrible. El de la llengua no em vaig ni enterar. No em va fer gens de mal. Sí que, cosa normal, quan te'l fan et posen un palo enorme perquè la llengua s'unfla horrible. Horrible. De fet, me'l vaig fer d'amagaes. Els meus pares estaven de vacances. Jo estava en casa de la meva iaia. I jo en plan de, no es notarà. No es notarà. Vaig entrar per la porta i ma abuela encara no havia obert jo la boca i em va dir, què t'has fet? Portava la llengua tota unflada, que vaig estar un parell de dies que només podia menjar pels costats. O hi ha gent que diu que menja en líquids, es veu líquids durant un parell de dies, hasta que este cuerpo serrano s'aguanta de líquids. Jo menjava pels costats, per favor, que horrible. I en un d'aixòs dies de les primeres setmanes, menjant crispies Kellogg's ahí, dels xocobons d'aixòs dels gordos, rosegant, el piercing encara era el de ferro perquè no em podia posar les de plàstic, que eren les que em molaven a mi, i Sílvia la intel·ligent, en vez de rosegar espaiet, no, jo ahí la fartona que estic feta a la brutota, vaig rosegar fort i vaig sentir clac, clac, que em vaig rebentar una dent, tal qual. Em va rebentar una dent que es va fer un foradet i ja està. O sigui, vaig trencar un trossit de dent i ja està. Jo, com ma mare ja m'havia pegat al puro de t'has desgraciat la cara en el piercing i ara et fas el de la llengua, no penses en el cap, dic, si li dic ara que m'ha trencat una dent per culpa del piercing, em pegarà el puro de la història. I dic, i no és qüestió. Una mare és una mare i a mi ma mare jo tenia por de que em tornara a renyar. I dic, pues mire, jo em calle la boca així en plan, no sé de què me hablas i ja està. I per això fa un parell de mesos se me va unflar la boca i vaig tindre que anar a operar-me. Jo vaig tindre que fer una endodoncia que em va fer un mal que te cagues, perquè Sílvia la inútil, la de fa 4 o 5 anys, no es va arreglar la dent quan se li va trencar de primeres i no va passar res. Però bueno, si algú m'ha après d'això és que n'hi ha que anar al metge ara. I bo, i de piercings ja està. Bueno, després em vaig fer el segon foradet estos són de naixement, vale? Bueno, de naixement, quan eres bebè que te's fan i tal. I després ja em vaig fer en el meu home perquè m'apetia tindre un altre piercing, vale? O sigui, ara tinc que dir que el piercing de la llengua al final me el vaig llevar ja, perquè després d'haver-me fotret la dent així com me la vaig fotre, que quan ja vas començar a fer-me mal la dent, i com no puc estar quieteta cada 2 per 3 estava restregant-me el piercing per les dents, i una experta dental em va dir que a la llarga això el que anava a fer era anar badant-me les dents poquet a poquet per dins. I jo vaig pensar, Sílvia, això suposa operacions i a part dels diners, dolor, Sílvia, dolor. I vaig dir, mira, acabem ja el piercing, me'l vaig llevar mucho a mi pesar, però ja. Lo que jo trobava que era una cosa molt guai, després un temps em vaig donar compte que lo del piercing de la llengua era un poquet xonicani, ¿vale? Però n'hi ha que reconèixer que jo era un poquet xonicani en mi dia, sinó que... I el piercing del nas, quan me'l vaig fer la segona volta, li vaig dir a la xica que jo volia directament l'aro perquè tenia por de que em tornara a posar el normal, que em fera un muntó de mal, posar-me el de la L i perdre'l. I la xica em va dir, si et poses el de l'aro tardarà més a curar-se. I jo, no passa res, no passa res. He estat 3 anys per curar-me el piercing. Literal, cada 2 per 3 l'aro, cada volta que es girava un poquet i la part que està oberta es quedava pel forat, cada volta que tenia que passar-lo, sang, plors, si alguna volta me l'ha tingut que llevar per a fer-me una limpieza facial a fondo, plors i plors i plors per a després tornar a posar-se, m'he tancat 1000 voltes, me l'ha tingut que reobrir jo total per no deixar-lo tancar-se bé i obrir-lo otra volta bé. I va ser sols fa un parell de mesos, estic parlant de fa 2 mesos com a molt, que se me va llevar al d'això del lloc i al tornar-me-la a passar no em va fer gens de mal. I ara quan em vull llevar bé la cara, me'l puc llevar, em lleva bé la cara i me'l puc tornar a posar sense dolor ni res, però han sigut 3 anys de sofriment. Així que, per favor, si feu algun piercing, feu cas, cureu-se'l bé i feu cas de les recomanacions que vos fa la persona experta, vale? No sigueu imbècils. Sílvia, caca. Sílvia, lo que fa, caca. Això no ho feu, per favor. Després, passem als tatuajes. Vale, jo, com ja he dit, tenia molta por a les agulles, però el meu home portava tatuajes, ma mare, com ja he dit, portava tatuajes, i jo tenia molta gola. Doncs, l'any que mos en vam vindre a Londres, ara farà 4 anys, per desgràcia mos va faltar un gosset, Paul, i al poc temps, el meu gosset Humphrey, que a lo millor l'heu vist alguna volta quan ha estat per Espanya, per Insta Stories o algo, que és més guapo que el món, és un bulldog francès preciós. Quan el vam tindre, jo la veritat és que no havia tingut mai animal d'agarrar-li un muntó de carinyo així, de tindre'l jo des de bebito. S'havia tingut de la meva germana un Yorkshire, però era més de la meva germana que meu, vale? Anem a entendre molt bé. I no sé, i era tan bebito i era tan gordito i tot, i em vaig emocionar i vaig dir, ai, jo vull fer-me la pateta. Vale, sé que fer-te la pateta del teu gos és el més típic de la història, vale? Però és que era tan guapet, de veritat, era super guapet, era tan mono, tan quitiuet, i era tan de, per favor, que vull morir. I em vaig fer la seva pateta, així al muscle, a veure si podeu veure, vale? Tampoc és que siga el tatuatge de l'any, vale? Simplement va ser el meu primer tatu, volia que fos una cosa xicoteta i ara el porte sempre en mi. Després, el segon tatu que em vaig fer volia que fos algo en el meu home i
tot i que vos recomanaré que no us feu mai res en ningú, en plan noms de gent i aquestes coses, a veure, si vos apetís, pues feu-ho, però que no sabeu el que pot passar en un futur, vale? Jo quan me'l vaig fer, pues tampoc és que tinguera el meu home la relació de 10 anys de la vida, però mos apetia. A part, és la frase d'una cançó de Moulin Rouge, que és una pel·li que el meu home no havia vist fins que em va conèixer a mi i és en plan de este home, per favor. I la pel·li aquesta m'encanta tota la vida. Òbviament el tatu és en el meu home i sempre em recordaré el meu home, però que no es tatueu noms de persones, vale? O sigui, recomanació personal, que cada un que faci el que vulgui, ja ho trobo super lícit, però jo recomanació, perquè després, jo què sé, per si de cas, vale? Que nos quiten lo bailao, però tampoc cal desgraciamos, vale? Per favor. I el tinc així, que vaig creure que era molt guai fer-me-la així, en plan, com vaig tan en biquini i vaig ensenyant tant la panxa, pues segur que mola mogolló fer-me-la ahí. Però bueno, no sé, volia una cosa fineta, xicoteta, y no sé, me gusta, ¿qué quieren que les diga? Después, espera que ya me estic llevant y no tocaría llevarme encara. Después, antes de la boda, no sé quan va ser antes de la boda, si uns mesos antes de la boda, una cosa així, no sé. Jo, com sabeu, soc super fan de Pesadilla antes de Navidad, Nightmare Before Christmas, Tim Burton, etc. I volia tatuar-me algo, saps, de fandom de tota la vida. Según la meva pel·lícula, ore, no és que m'ho hagi tatuat ahí de repente, saps, no sé, el nom d'un grup de música que has començat a escoltar fa un mes. O sigui, em vaig tatuar a Jack Skellington perquè según la meva pel·lícula favorita de tota la vida, vale? Según la pel·lícula que més m'agrada des de que soc menuda, ma mare troba que la té avorrida d'alquilar-la al videoclub quan eren menudes, i és una pel·li que a dia d'avui encara estic orgullosa de que m'agradara de menuda i encara m'agrada avui en dia, vale? O sigui, no és que m'hagi tatuat a Winnie the Pooh perquè era un dibujo que deia de menuda, és una pel·lícula que m'agradava, m'agrada i espero que continuï agradant-me i que els agrada als meus fills, menys val que els agrade. No, és broma, però si els agrada em farà il·lusió. I després tinc que este sí que és graciós, perquè l'última volta que vaig estar en Espanya, crec que va ser en gener, no me'n recorde, crec que sí. El primer dia que vaig arribar, jo no havia jugat mai al Rummy Cup, és un joc de taula, tipo domino, bueno, és un joc de taula, punt. Si heu jugat, deixeu un like i escriviu-me baix si heu jugat alguna volta. Jo no havia jugat mai. I el primer dia que vaig arribar, bueno, anem a fer-nos al cafè a casa d'una amiga, el cafè, vale? El cafè a les 5 de la vespre, vale? Qui estava jugant a les 6 del matí encara a este joc? Les meves amigues i jo. Sí, perquè vegeu que no s'ajunta qui no sembla. Problemes mentals, totes juntes. I l'endemà o els 2 dies després d'això, bueno, em van anar a València a passar el dia i estàvem en el cachondeo de, buah, tindríem que fer un tatuatge juntes, les que estàvem al cotxe, en plan cachondeo. I la meva amiga Jessica i jo, que estem més loques que Déu sap què, vam començar en la broma de, buah, mos fem algo del Rummy Cup. I la meva amiga Jessica sí que és la que va dir, buah, jo em faig el Joker, que és la cara del Joker, lo que porta a l'esquena, ara vos ho ensenyo. I jo en plan de, buah, tia, estàs tot loca, no sé quantos, i en plan de, buah, pues nos fem una fitxa, bueno, tonteries, vamos a començar a dir tonteries. Hasta que al final ja mos vam posar sèries en plan de, anem a tatuar-nos en sèrio, i anem a fer-nos la fitxa. O sigui, anem a fer-nos la cara del Joker. I clar, les altres que estaven al cotxe es van quedar en plan de, esteu pinçades, va, no aneu a fer-ho, en plan cachondeo. Però és que l'endemà, Jessica i jo vam anar a tatuar-nos. Sí. I la meva amiga se'l va fer allà al costat de la cadera i jo me'l vaig fer així de res, espero que el pugueu veure, vale? No sé si es veurà, espero que sí. I res. I me'l vaig fer, però em va parèixer la cosa més guai del món. A veure, òbviament no és un joc que jo he jugat tota la vida, vale? No m'ho vaig fer pel joc, sinó per lo que significa, vale? O sea, va ser una vespra super divertida amb les meues amigues i encara que me la vaig a fer en una amiga em recorda a les meues amigues en general, perquè tot i que sols va ser aquesta vespra que n'érem 3 o 4 jugant allí el joc, no sé, jo penso en aquest tatuatge i penso sobretot en la meva amiga Jessica, però penso també en tot el grup i que cada volta que vaig, saps, que fem coses super guais i me'n recordo d'això, de cada volta que vaig a Espanya que les tinc ahí. I no sé, que em va molar lo de fer-me el tatuatge així en plan tot super espontani, en plan de va, anem demà a fer-nos un tatu. No sé, em va fer il·lusió. M'arrepentiré el dia de demà? Pues qui sap. Sincerament me l'ha fet a gust i trobo que quan fas les coses a gust i perquè tu vols, trobo que el dia de demà pots dir, bueno, pues vaig a subnormal la vaig fer, però trobo que no pots arrepentir-te, sincerament. I sí, vull fer-me més tatus, tinc 1000 idees al cap, tinc 1000 coses que m'agradaria fer-me ja mateix, o sigui, ja mateix, agarraria una agulla i me les faria jo ara mateix. Però entenc, i és veritat el que diuen, que quan es comences, que cada volta tens ganes de fer-me més i més tatus. I tot i que m'encanta la gent que porta mogolló de tatus i com se'ls fa en plan per a que quede bé estèticament, a mi m'agrada tatuar-me, o sigui, la meva idea de tatuatges és més coses que vulguis portar amb tu sempre, vale? I coses que signifiquen algo per a tu, o sigui, no sé si m'enteneu, vale? Que no sigues sols per fer guapet, que ho respecte totalment, però com soc una persona que els gustos li canvien molt, vull que el que em faig que signifiqui algo realment important.
a la seva manera, ¿vale? Tampoc és que porti així obres de Picasso. Encara que em tatué una merda, vull que aquesta merda significa algo per a mi, ¿vale? De tatuajes, en tots els que me'ls he fet, sincerament no me n'ha fet mal ninguno. O sigui, sincerament, depilar-te en cera les cames i les ingles ja ni parlem, fa molt més mal que qualsevol dels tatuajes que m'ha fet. Però sí que és veritat que el de sí, el del Rami Cap en el que em vaig fer amb la meva amiga, eixe no és que em fera mal de no poder suportar-ho, però sí que una de les línies ahí dalt damunt de l'os, sí que cada volta que passava, al final ja de passar tantes voltes, ja era en plan de... per favor. O sigui, sí que em va fer un poquet de malote. Jo, sincerament, recomanacions, i de nou, això va a gustos, colors, però no vull que es penseu que per fer-vos tatuajes ahí en plan de, una polla ahí en tot el front. No vull que es penseu que sou més guais ni res, o sigui, feu el que vulgueu, quan tingueu l'edat i quan cregueu que siga el moment. Que els tatuajes no signifiquen res en el sentit de que perquè portes més o menys tatuajes o X tatuajes o al puesto on siga, no vol dir que sigues ni millor ni pitjor persona ni coses així, ¿vale? No em malinterpreteu, però que sí que penseu que si hi ha un munt de gent adulta que porta un munt d'anys en els seus tatuajes i en els seus piercings que diu que no se tornaria a fer si torna darrere i que s'arrepentís d'haver-se marcat en els noms d'una ex o d'un ex o en lo que siga, igual penseu que igual tenen algo de sentit, ¿vale? Jo si per mi fora portaria una llista de tot el que soc fan, però després ho penso i dic, Sílvia, igual no, perquè igual de 5 anys ja no eres tan fan. Vale? Però que de nou, que això és a gustos, colors i que cada un és lliure de tatuar-se el que li doni la santa gana, de veritat. I ja està, pues ja hem parlat de tatuajes i piercings. I res, espero que us hagi agradat el vídeo i mos veiem al pròxim vídeo. Vos estime molt i ja, l'últim, deixeu-me que vos agraïsca a tots, de veritat, tots els missatges que em feu arribar, que de veritat que vos estime moltíssim. I ho agraïsc, que sou la meua alegria diària. I ja està.